Hola, Noelia, què te passa? Idò, mira, que tinc aquí un munter de juguetes que ja no utilitzo i no sé què fer amb elles. No t'has enterat que la Salle d'Inca fan recollida de juguetes per cartes d'Inca? Ah, sí? Quins dies puc dur les juguetes? Ai, ara no me'n recordo. Anem a demanar-li a na Paula, que segur que ho sap. Hola, Paula. Saps quins dies podem dur les juguetes que ja no necessitem per donar a Càritas Inca? Sí, del dia 11 al dia 15 de desembre. Ja ho sabeu, si teniu juguetes que ja no utilitzeu, les podeu dur a la Salle d'Inca de dia 11 fins dia 15 de desembre. Seran per als nens que no en tenen, així que animeu-vos a dur juguetes.